L'anunci del govern d'avançar cap al reconeixement oficial de Palestina, però condicionat a requisits com l'alliberament dels hostatges, el desarmament de Hamas i la creació d'un govern desvinculat de l'organització, ha obert debat públic al Consell General. Des de Concòrdia, Núria Segés lamenta que l'executiu opti per una posició ambigua i condicionada, quan molts països estan reconeixent l'estat palestí. El Partit Socialdemòcrata també s'ha mostrat crític. Pere Baró considera que Andorra hauria d'adoptar una posició clara com Espanya, França o Portugal i alerta que la neutralitat activa ja és una forma de posicionament. Per contra, Andorra Endavant creu que el reconeixement seria precipitat i simbòlic, sense base real, i es defensa mantenir la neutralitat històrica davant un conflicte enquistat des de fa dècades. En canvi, Demòcrates per Andorra dona suport a la postura del govern. El seu president Jordi Jordana recorda que el consens internacional passa per la solució dels dos estats, però subratlla que el reconeixement ha d'anar acompanyat d'accions i requisits per garantir autoritats legítimes i desmilitaritzades. El debat ha reobert també comparacions amb altres conflictes com Rússia i Ucrània i posa en relleu la complexitat d'una qüestió que divideix el país de la comunitat internacional. I tu consideres que Andorra hauria de posicionar-se clarament davant del conflicte? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.